una taula, que és la que a mi em toca una mica coordinar, doncs porta per títol regulació de les activitats. El que farem aquí és abordar el que diu el capítol 2 del títol 2 de la llei, que ens parla de les activitats econòmiques innòcues i de baix risc, i ho farem des de diferents punts de vista. Aquesta taula està formada per diferents persones i que diguessin que tots tenim un denominador comú, i és que d'alguna manera o d'una altra hem intervingut en decidir quines activitats estan en aquests annexos, el 1 i el 2. Per començar a tractar aquest tema, primer, com començaríem una mica a tractar-lo, no? El que hem vist en la taula primera és d'on ve tota aquesta cultura de la simplificació. Jo sobre aquest tema no abordaré, però com totes les coses, sempre hi ha uns antecedents. El que hem fet en tots els processos, amb la FUE, en tots els processos de simplificació, ha estat des de que l'Administració de la Generalitat, amb les seves competències sectorials, el que ha tractat és norma per norma, doncs intentar fer-la el més simple possible. Però això té una limitació, i aquesta limitació és quan jo sumo, he de sumar totes les diferents normes que apliquen a una activitat. L'empresari té una altra visió. Jo vull posar un establiment determinat, jo vull exercir una activitat. Amb aquesta activitat li poden tocar diferents pedacets de diferents normes. Unes per raó de l'activitat, si és el cas, altres per raó de l'establiment, altres per raó doncs, de les instal·lacions que tingui en el seu establiment. Quan fem tot aquest sumatori, una cosa que podia ser simple passa a ser complexa. I com que cadascú treballem a la nostra parcel·la concreta, aquesta complexitat no la abordem i és la complexitat que necessita doncs, després els municipis, en una banda, i sobretot els ciutadans, les persones interessades quan volen posar una activitat en el territori. Aquesta és una mica la idea. I com que tot té uns inicis, hem de dir que una dels antecedents per nosaltres doncs, d'aquesta llei, d'alguna manera, per la part, sobretot jo parlaré, ja he delimitat molt el que jo parlaria, no? I el que parlaria és del tema de les activitats. I això es tradueix en annexes. ¿Vale? Doncs, una de les coses que hem vist, el nostre antecedent més directe, doncs, una de les antecedents era les ordenances tipus que va fer en el seu dia la Diputació de Barcelona amb la idea de, precisament això, d'intentar doncs, donar-li al tècnic municipal, en aquest cas, una visió de què li toca des d'un punt de vista local. ¿Vale? Llavors, doncs, durant un temps, una sèrie de gent, perquè això evidentment estava dintre de la FUE i havien de donar aquesta visió més holística, doncs, van anar a fer doncs, bolos pel territori, no? I vam veure doncs, que això doncs, que no convencia a ningú. És a dir, que quan nosaltres arribàvem i explicàvem de que d'aquesta manera podia fer més fàcil i hauria d'aprovar uns ordenances tipus, doncs al final la càrrega era bastant complicada, acabava sent doncs, un procés esgotador dintre els propis municipis i d'aquí no avançaven. Llavors, d'alguna manera, vam veure que necessitaven donar-li un altre tipus d'entorn. No? I aquest entorn, sense circumscriu, parlo sempre, perquè altres coses de la llei no estan vinculades amb això, que això quede molt clar, de la part de les activitats. I per què parlem d'això? Parlem d'això perquè les activitats que hi ha en els annexos 1 i 2 de la llei són activitats en les quals, en tots els casos, la normativa o la majoria, la normativa que els aplica no és una normativa sectorial per l'activitat. Bàsicament és una norma, és l'aplicació és per l'establiment, és a dir, per el lloc on tu poses la teva activitat. Quan l'activitat passa a desenvolupar-se en un lloc concret, parlem de que se desenvolupa en un establiment. Llavors, per això, els nostres límits per posar una activitat dins o fora dels annexos eren les normes més generals que són d'aplicació. Primer de tot, doncs, incendis. L'annex 1 i 2 de la llei d'incendis era el que ens permetia deixar dintre o fora una activitat. Per això, tots els paràmetres objectius en el qual una activitat fa que quedi dintre o fora, precisament estan vinculats, doncs, si estan dintre de l'annex 1 o 2 de la llei d'incendis, en molts casos, o sigui, això per acotar, perquè veieu que tot aquest marc, com es va reduint, com es van, així com altres normatives sectorials, com podria ser més generalistes, com poden ser la llei de protecció ambiental, que totes aquestes activitats no entrarien, etcètera, no?
Llavors, sense més, el que jo intento doncs, amb aquesta presentació és explicar això. Què regula? Tenim una sèrie d'activitats. Quan aquestes activitats s'exerceixin en un determinat territori, parlem a parlar d'establiments. I quines són aquestes activitats que nosaltres hem pogut incloure? Doncs totes aquelles activitats que no tenien una normativa específica que vinculés en aquest punt doncs, l'exercici de l'activitat amb exercir-la en un lloc concret. ¿Vale? Com pot ser, doncs, no sé, aquí tenim doncs, ensenyament, centres sanitaris, la producció d'energia, però aquí podíem, hi ha algunes que sí que tenen doncs, un comportament específic i per això sempre les hem hagut de deixar fora. I en canvi, la majoria, per això parlem d'aquest 75%, són activitats que no estaven regulades per una normativa específica. Quan parlem d'activitats regulades per una normativa específica, doncs estem posant el cas, estem pensant en que doncs, en una part de la llei d'espectacles, en temes de, bueno, de, per als centres de per residències, en temes de benestar, sanitat, etc. No? I la llei ambiental. ¿Vale? O sigui, aquest seria una mica el marc, perquè s'entengui que sempre estem entrant, els annexos entren el que podríem denominar el que ha estat sempre són competències municipals. ¿Vale? Aquí el que estem dient són competències municipals, el que entren els annexes. Quan aquestes activitats es posen dintre d'un establiment concret, o sigui, dintre d'un territori concret, parlem d'establiments. Els establiments sempre han de tenir una regulació municipal, sempre tenen una regulació municipal. Per què? Perquè hi ha certs vectors, que després ja veurem quins són, que sempre incideixen. I hem nomenat incendis, però després apareixeran altres, com pot ser la convivència veïnal, és a dir, activitats que causen una sèrie de perjudicis dintre dels veïns de la, i, o les instal·lacions que tenen. Llavors, parlem, això afecta a les entitats locals i sempre afecta, òbviament, a l'obertura. La idea, què és el que queda fora d'aquesta llei? Doncs aquelles normatives que són, com torno a repetir la idea, normatives sectorials, normatives per l'activitat. Aquí podríem dir que hi ha dues coses. Eh? Hi ha normativa que afecta l'activitat i d'alguna manera pot tenir una relació amb l'establiment o que és per un establiment concret. Hi ha d'altra que no. Per exemple, la normativa sanitària, en registre sanitari, etc., és per un establiment, o sigui, per un establiment concret, no? I queden les dues coses vinculades. En canvi, les agències de viatges, per posar un altre exemple, el permís o la comunicació que hagis de fer és per l'exercici de l'activitat, no pas per a l'establiment en concret en el desenvolupen. És a dir, que aquí hi ha dos nivells, però en general aquesta normativa afecta a cosetes molt específiques. Aquí que faig com aquestes illes, perquè de fet el que dirien que queda dintre d'aquesta llei és aquest 75% d'activitats. Pels que treballeu, esteu acostumats una mica a treballar doncs, amb CECAES, podríem dir que el que no hem tractat i que algunes coses podrien quedar dintre de la llei, això no vol dir que no totes, doncs serien tots els CECAES de primera transformació i segona transformació, els industrials i els agrícoles. No? Després, enmig, hi ha alguns que quedarien en relació doncs, amb els establiments sanitaris, amb els establiments docents, etc., que aquí no els hem tractat, que algunes coses es podien en una segona revisió quedar dintre, és a dir, que encara hi ha marge per incrementar aquest nombre d'activitats, i la resta d'activitats que són bàsicament del sector serveis eren activitats que tradicionalment per elles són, o sigui, són activitats que es poden desenvolupar sense cap tipus de limitació, és a dir, que totes les lleis ens permeten realitzar-les i que l'única afectació és que quan jo poso un establiment, quan jo obro un negoci en un municipi concret, doncs el municipi ha de saber primer que això s'ha obert en una zona, que aquesta zona es pot obrir, és a dir, que és una zona on urbanísticament es permet, que quan tu construeixes o quan tu fas la teva perruqueria, doncs que el risc d'incendis, que us poses les mesos, o sigui, controles el possible risc d'incendis que n'hi hagi, que les instal·lacions estan ben fetes, etc. Ho dic això perquè no estem parlant en cap moment de una activitat que es pugui o no es pugui realitzar. Això ho diu la normativa sectorial. Nosaltres parlem de quan aquesta activitat es desenvolupa i torna a repetir dintre de l'establiment. Això és, i per això no hi ha cap limitació quant a l'activitat. Les limitacions, si o no és, és per al
per al, doncs això, per dades objectives de l'establiment en la que es desenvolupa. Per això, doncs, parlem de capacitats, parlem de metres quadrats, parlem de càrrega de foc o parlem de si s'agafa, se pot autosubministrar o no un material, vale? Aquestes són les dades objectives. Per últim, les característiques, i jo aquí acabo. Les activitats que s'han incloses es caracteritzen perquè hi ha un lliure exercici d'aquesta activitat, hi ha un baix risc de l'establiment on es desenvolupa per al tema d'incendis. Aquí surt a vegades el tema de per què estem regulant activitats innocues que no són innocues. No regulem l'activitat, torno a repetir. El que estem fent és que l'establiment es desenvolupa. I aquesta activitat, per les característiques que té, quan es desenvolupa un establiment, té baix risc, que no vol dir mai risc zero. Això no existeix. ¿Vale? No afecta ni a les persones, als béns, ni al medi ambient, i tampoc hi ha una afectació a la convivència veïnal. Un altre tema molt important, perquè són activitats bàsicament totes de serveis. Això suposa el 75% de l'activitat econòmica que hi ha a Catalunya. És una dada important, ¿vale? És una dada important, que deixem fora coses que, torno a repetir, podrien entrar en una segona lectura posterior. Hem de dir que en la llei, quan va sortir del govern, doncs va sortir amb la idea de que es pogués modificar aquests annexos per ordre, no? Pensant, bueno, ara fem una... O sigui, com tota la vida, nosaltres anem entrant les coses per aproximacions successives, és a dir, no acceptarem de ple a la primera. Vull dir, això, entonces, tota la gent que ha treballat en temes de simplificació i tal, això ho ha vist, no? I en general sempre passa així, no? Però amb aquesta idea és que volíem intentar, doncs, mica en mica, per exemple, una de les coses que va sortir en la taula de debat en algunes vegades va ser les activitats artesanals, no? O sigui, les activitats industrials és més complexa, hi ha molta activitat artesanal que bàsicament podríem dir que és similable a un comerç, per què no entrar, no? Doncs això seria un dels àmbits que es podrien desenvolupar, vale? Queden coses que el marc general, que és el que hem utilitzat sempre i que aquí després el Joan Gallars ens explicarà perfectament, doncs és la llei d'incendis i que podien entrar. ¿Vale? I això no significa que estiguin totes, sinó que estan aquesta majoria. I bueno, el tema és aquest. Hi ha una àmplia repercussió en la llei, pensem que hi ha en camp i en cap moment, això també ho vull dir, en cap moment pretén aquesta llei, amb aquests annexos, regular totes les activitats que hi ha. Només aquestes. Bàsicament, el sector serveis i aquest 75% d'activitats que complementa el nostre mapa. I sempre, torno a repetir, des del punt de vista de l'establiment. I ara, doncs, acabo aquí la meva intervenció i vull donar pas a la resta de ponents. Tenim una taula bastant potent. Crec que, bueno, que totes les persones que ens acompanyen han tingut una intervenció en aquesta llei bastant important. I llavors, doncs, la primera persona que presentaré serà la Susana Martínez Novella, que tinc aquí a costat. Ella és lletrada de la Diputació de Barcelona, té més de 25 anys d'experiència. En aquests moments és la directora, dirigeix els serveis jurídics de la Diputació de Barcelona. I ella va dirigir aquestes ordenances tipus que d'alguna manera, doncs, ens van ajudar a veure com havien d'aglutinar totes les coses, perquè si no no ens podríem sortir, no? Tant de la d'ambiental com la d'espectacles. Llavors, la Susana ens ajudarà amb la seva intervenció a explicar els antecedents d'això, per què necessitàvem tenir aquesta llei. I sense més preàmbuls, doncs, gràcies. Gràcies. Que li dono. Bueno, controles? Okay. Bueno, mentre es posa el power, vaig fer els agraïments. Gràcies a la OGE, particularment les persones, Cristina Pruñonosa i les persones que la integren, a Consol Cervera, del Departament d'Economia, por darme la oportunidad de estar, siendo como soy representante del mundo local, de estar en esta mesa núcleo duro de la Generalitat. Bien, a mí me han encargado la pregunta, una pregunta que la voy a intentar responder más que con conocimientos, más que haciendo una retrospectiva. Va a ser una intervención apresurada, yo diría más que apresurada, atropellada, haciendo una mirada retrospectiva, pero que nos dará, va a responder por sí misma de una manera muy gráfica a la pregunta que se ha formulado, el por qué
ha habido necesidad de hacer no tanto esta ley, sino de regular esas actividades de bajo riesgo en concreto. Bien, y ahora voy a empezar para ello. Nos vamos a remontar y otra vez está el origen de todo este lío, es la directiva de servicio. Como sabéis, la directiva de servicio, sin entrar en más detalles, pretende hacer efectivo en los estados de la Unión, hacer efectivas dos libertades, la libertad de establecimiento y la libre circulación de servicios. Para ello establece una serie de principios, concretamente revoluciona el régimen autorizatorio vigente hasta ese momento. Las autorizaciones van a pasar a ser como reglas excepcionales, siempre y cuando no sea posible un control posterior. Y, además, cuando haya una razón imperiosa, lo que viene a llamar el Tribunal de Justicia Europeo, una razón imperiosa de interés general. Y, además, en línea de principios establece la simplificación de administrativa. Simplificación que hoy es el tema rey de la ponencia. Simplificación, pues reducción de trámites, reducción de costes, procedimientos lo más simples posibles, etcétera, etcétera. Pero eso no se queda solo en la línea de principios. Además, se positivizan en la directiva, por lo tanto, son de aplicación, aunque no la hubiera traspuesto el Estado español, de aplicación directa. ¿En qué se traduce en artículos concretos? Pues la simplificación de procedimientos en el artículo 5, la finestreta única en el artículo 6, entendida como autoridad competente en el sentido o como intermediario, en el sentido que dispone la directiva, derecho de información a los prestadores y a los destinatarios de los servicios. ¿En qué sentido? Pues derecho a cuáles son los trámites para implantar una actividad, cuál es la autoridad competente, el sistema de reclamaciones y recursos, etcétera. Y, finalmente, establecer procedimientos por vía electrónica. Son, como decía, artículos concretos de la directiva. Ahora no voy a pasar filminas porque ahora viene el atropello y me vais a permitir leer. ¿Qué hace a partir de la directiva, de la transposición en el último minuto, del último mes, del último año que teníamos, el Estado español a partir de la directiva? Despliega una actividad legislativa vertiginosa, toca todo lo que atañe a las actividades económicas, conscientes de que constituyen el auténtico motor de la economía y, valga la redundancia, y hace lo siguiente, y me vais a permitir que lo lea. Generaliza la regla del silencio positivo, introduce definiciones de comunicación previa, pero solo definiciones, no desarrolla el régimen jurídico, introduce definiciones de comunicación previa y declaración responsable, declara el derecho de los ciudadanos a obtener información y a realizar trámites a través de una ventanilla única. Eso es la Ley 25, la ley que modificó, salió paralela a la Ley 17 de transposición. Suprime con carácter general la licencia de actividad, restringe las licencias a los supuestos en los que concurran razones imperiosas de interés general y en la primera modificación que hace en la Ley de Bases restringe todas las razones imperiosas que contemplaba la directiva y que contempló la Ley 17 de transposición, nos la reduce en principio para el ámbito local y posteriormente las unifica para todas las administraciones públicas, autonómicas y estatal a cuatro razones imperiosas que después veremos que a través de la LEGUN ampliados. Todo eso lo lleva a cabo ya en el 2011 con la Ley de Economía Sostenible. ¿Qué hace más? Elimina los controles previos ligados a establecimientos comerciales. Primero lo limita hasta 300 metros cuadrados en la Ley 12, después lo amplía a 500 metros en la Ley 14 y después lo amplía a 750 metros en la Ley 20, la Ley de la LEGUN. Extiende el efecto de la falta de esos controles previos a las obras de acondicionamiento de esos mismos locales que no requieran proyecto de obras. Fomenta la declaración, todo y hablar de la comunicación previa, la declaración responsable, fomenta el uso casi en exclusiva de la declaración responsable. El control a posteriori, el control ex post, abarcará el comercio, el suelo, el urbanismo, aspectos de protección de la salud, medio ambiente, patrimonio histórico-artístico y, además, establece la posibilidad de hacerlo a través de entidades privadas. Eso lo positiviza la Ley 12 del 2012. Refuerza la figura del emprendedor al limitar su responsabilidad y posibilita el crear sociedades limitadas de formación sucesiva. Crea puntos de atención al emprendedor, la FUE, el equivalente a nuestra finestreta única empresarial, y dice que al menos habrá una en el Ministerio de Industria. Y establece medidas también para impulsar la contratación con los emprendedores. Implanta, sobre la base de la libertad de establecimiento y de circulación de bienes y servicios, el principio de licencia única. Esto significa que la licencia, declaración responsable, comunicación previa o la inscripción en un registro hecha en cualquier punto del territorio nacional
es válida para hacer la auto, implantar la actividad en otro punto del territorio nacional, ¿de acuerdo? Aunque tenga un ordenamiento autonómico diferente. Amplía el número de dos, como os decía, las iniciales cuatro razones imperiosas de interés general, concretamente a que haya escasez de recursos o limitación de operadores. Crea el Consell per a la Unitat del Mercat, que es un órgano encargado de la aplicación de la ley para que nadie se descontrole. Crea además un recurso, modifica la ley de la jurisdicción contencioso administrativa, crea un recurso que a interponer delante de la Comisión Nacional de los Mercados y de la Competencia para garantizar el cumplimiento de la ley, y establece un artículo en la LEGUM de carácter ciertamente abstracto, que es casi ininteligible, pero que no es baladí. El artículo 17, por el que nos dice, al margen de la soberanía que tiene cada Administración en el ámbito de sus competencias, cuando las comunidades autónomas y las Administraciones locales deberemos poner una comunicación, una autorización o una declaración responsable. Separa, y acabo finalmente, los requisitos, y aquí enlazo con lo que decía Belén, distinguiendo cuándo se trata de autorizar el ejercicio de una actividad económica y las instalaciones o infraestructuras físicas que albergan esas actividades. Y da, además, una serie de parámetros para evaluar los riesgos en función de las características de esas instalaciones. Dice, pues, potencia eléctrica o energética, capacidad de aforo, la contaminación acústica, instalaciones que afecten al patrimonio, etcétera. Todo ello, esa modificación final, la lleva a cabo con la modificación de la ley de régimen local, llegada a cabo por la ley de racionalización, por la ARSAL, la ley 27 del año 2013. Todo eso es lo que hace el Estado con diversos objetivos. El objetivo básico, fomento de la implantación de empresas, la reducción, como no podía ser de otro modo, de obstáculos y de cargas, el reforzamiento de los emprendedores, singularmente los jóvenes, pero sobre todo, por encima de cualquier otra finalidad, el Estado, lo que creo, y eso enlazará con lo que luego, como finalizaré mi ponencia, el Estado trata de dar seguridad jurídica a los operadores, tanto públicos como privados, estableciendo en el ámbito de sus competencias, que les son propias, en el ámbito de todo su territorio, un común denominador, es decir, unas reglas de juego que sean polivalentes para todos. Bien, ahora vamos a ver qué pasa en nuestra casa, que teníamos en Cataluña. Antes de la directiva, esos principios de simplificación, por encima de todo, no van a los operadores jurídicos, que también, pero por encima de todo van al legislador. Sorprendentemente, en Cataluña teníamos una ley, la 398, de intervención ambiental, pero que era una ley integradora, integraba materia de prevención de incendios, la salud, la seguridad industrial, y además tenía un reglamento de desarrollo. Con una ley y un reglamento es relativamente sencillo hacer una ordenanza. Por lo tanto, íbamos más o menos orientados el ámbito local, que es donde vienen a parar inicialmente pues el 90% de las licencias. Y por lo que atañe a las actividades recreativas, que constituyen el grueso, se regulaban por la ley del 90, que no tenía reglamento, pero utilizábamos uno y nos íbamos tirando uno del año 82, que era estatal. Viene la directiva de servicios, repito, con esos principios y además positivizados de simplificación, y en Cataluña desintegramos lo que teníamos integrado. En lugar de mejorar una sola ley, diversificamos y hacemos la ley 20 del 2009, de la ambiental, la famosa que conocemos como PACA. No tiene actualmente reglamento. La ley de espectáculos públicos y actividades recreativas en vía de modificación. El decreto 112 del 2010, que aprueba el reglamento de espectáculos. La ley 3 del 2010, la ley de prevención y seguridad en materia de incendios, que nos dice a los ayuntamientos que tenemos que actuar en el ejercicio de nuestra competencia de incendios a través de la licencia de obras y la de actividad. La de actividad, recordemos que os he dicho que había decaído. Por lo tanto, tenemos un mandato. Lo podemos, tenemos una razón imperiosa de interés general, como es la seguridad, los incendios. Podíamos haber escogido una licencia, una comunicación o una declaración responsable y escogimos una comunicación previa, como ahora os contaré. Y finalmente, el decreto ley, por ser muy concreta, el bloque normativo sectorial es muchísimo más amplio. Y finalmente, como decía, el decreto ley 1/2009 de ordenación de los equipamientos comerciales. Bien, ¿qué tenemos? Tenemos, por lo tanto, un elenco normativo absolutamente fragmentado, con procedimientos contradictorios, lleno de lagunas, que el principio de simplificación administrativa se queda solamente en un principio programático, en el contenido de las leyes, y que pierde de vista en cada una de las normas singularmente consideradas que todo ello ha de ir abocado a la finestreta única empresarial. Por lo tanto, ese es nuestro panorama, ese es nuestro escenario en Cataluña.
¿Qué hacemos delante de este escenario? Hablo de una primera etapa, cuando se transponen y surgen esta serie de leyes desde la Diputación de Barcelona. Nos hacemos eco del sentir de los ayuntamientos y intentamos poner orden. Y hacemos dos, poner orden, es una pretensión, entenderlo, entre comillas, intentar ayudar a orientarnos en este elenco normativo, como decía, muy fragmentado. ¿Qué persiguen las ordenanzas, tanto la ambiental como la de espectáculos? Tres objetivos básicos. El primero, ya lo decíamos en el año 2011, no es nuevo, la seguridad jurídica. La seguridad jurídica de los operadores. La seguridad jurídica que resulta de una ordenación detallada de los sistemas de intervención y de su homogeneización. Hay que saber en cada caso cuándo procede una autorización, una licencia o una comunicación previa. Y asimismo tener determinado cuál es el régimen de inspección y control. Lo que únicamente cuando se tiene determinado y homogeneizado esos procedimientos es posible implantar la finestreta única, si no es imposible. Se incluye además, incluyeron además la comunicación previa de obertura y la declaración responsable, cuyo título, digamos, habilitante era los incendios. Elegimos, como os decía antes, en lugar de una autorización, una comunicación previa y la bautizamos, habida cuenta de que había sido derogada la licencia de obertura, pues utilizamos ese nombre tan familiar para los ayuntamientos y le pusimos comunicación previa de obertura. ¿Cuál fue el segundo objetivo de las ordenanzas? El segundo objetivo era resolver de forma integrada y coordinada procedimentalmente la intervención municipal. ¿Qué hicimos para ello? ¿En qué se traduce? Pues interseccionamos procedimientos y trámites procedentes de las distintas normas, espectáculos, ambiental, incendios, comercio, obras, etcétera. No así los efectos de unas autorizaciones sobre otras, solamente los, repito, interseccionamos procedimientos. Diseñamos los procedimientos que entendimos más claros y fiables posibles. Siempre que la ley lo permitía, nos íbamos al modo más laxo de intervención, a la declaración responsable. Rellenamos lagunas legales, por ejemplo, anexionamos los anexos que tenía el reglamento de la PACA, que finalmente no vio la luz. Se estableció el régimen jurídico, el procedimiento y el régimen jurídico de la comunicación previa y de la declaración responsable, que a día de hoy ni la ley 26 ni la ley 3092, ya era la actual ley de régimen jurídico, tampoco han solventado. Se limitan a dar meramente las definiciones y a decir qué pasa cuando contienen inexactitudes o falsedades. Y, como decía, hacíamos cada vez que era posible activismo a favor de la intervención que era más laxa. Cuando el reglamento de espectáculos declaraba que se autodeclaraba supletorio de lo que dispusieran las ordenanzas, hicimos activismo en favor de que en lugar de una licencia los ayuntamientos implantasen una comunicación previa. Bien, y finalmente, ¿qué hicieron las ordenanzas? Pusimos el acento en que la responsabilidad, había ese cambio de paradigma, implicaba también un cambio de responsabilidad y ya no pivotaba la responsabilidad de obertura de las instalaciones y de las actividades exclusivamente en los técnicos municipales, sino que la responsabilidad cabía imputarla a los titulares de las actividades, al personal técnico y a las personas encargadas de su funcionamiento. Entramos en la ley. A mí me encargaron contestar a esta pregunta. ¿De dónde sale la necesidad de hacer esta ley singularmente en la regulación de las actividades de bajo riesgo? Yo creo que lo que hemos visto aquí ha quedado suficientemente palmario de que había que hacer algo. Por lo tanto, más allá de la exposición de motivos que prevé la propia norma, que ya se han dicho en la mesa anterior, clarificar los regímenes de intervención de las administraciones relacionadas con las instalaciones, como ha dicho Belén, con el emplazamiento del negocio o el establecimiento empresarial, más allá de impulsar la actividad económica, de agilizar la actividad administrativa, yo creo que la ley responde básicamente a la necesidad de uniformizar el tratamiento y determinar cuál es el régimen de intervención de todas las actividades que aparecen perfectamente listadas en la misma y que constituyen un grupo muy importante. El porcentaje lo viene en la propia exposición de motivos, ha sido dicho a lo largo de la mañana, constituyen el nada baladí porcentaje del 74% de la actividad de Cataluña y afectan a un 51% de la población ocupada. De alguna manera, la ley sigue el camino que marcaron inicialmente las ordenanzas al crear la comunicación previa y la de obertura y la declaración responsable, como decía, pero a diferencia de ellas, cuya adhesión a las mismas era totalmente voluntaria, la ley contiene, como no podía ser de otra manera, un mandato imperativo y la fuerza capaz de conseguir esa homogeneización perseguida
de todos los procedimientos y la implantación inmediata en todo el ámbito territorial de la Generalitat, lo cual permitirá hacer efectiva y operativa, pero también de forma inmediata, la finestreta única empresarial. Es decir, la uniformización de procedimientos aplicables en todo caso, que permitirá, desde la perspectiva de los empresarios, obviamente, reducir costes, costes y dudas, porque todo el mundo sabe dónde tiene que ir y lo que tiene que hacer. A las administraciones públicas implementar la obligada tramitación electrónica, que la tenemos ahí también como un desideratum que no vemos el momento de ponerlo en práctica. ¿Por qué? Porque sobre la base, esa tramitación electrónica, sobre la base de que todos los trámites asociados a las actividades van a ser idénticos para todos los ayuntamientos, implantando, como os decía, finalmente esa finestreta única a la que apela la directiva de servicio. El hecho de que aparezcan relacionadas, como os decía, en dos anexos, en el 1 la declaración responsable para las inocuas y en el 2 para las de bajo riesgo, a la manera que hacen otras leyes sectoriales, en su momento lo hizo la PACA, la ley del Estado, la ley 12 del 2012 de liberalización de comercio, nos facilita tanto a los ciudadanos de un lado de la ventanilla y emprendedores, como a los del otro lado, los operadores jurídicos de las administraciones públicas, particularmente los que formamos parte del mundo local, como decía, nos facilita la tarea y otorga, por encima de cualquier otra consideración, lo que estaba buscando, os decía, el Estado, lo que buscaron en su día las ordenanzas y lo que creo que estamos buscando todos, que es la necesaria seguridad jurídica tan demandada en nuestros días. Pues muchísimas gracias por vuestra atención. Nada más. Gracias. Gracias, Susana. Moltes gràcies. Ara, la següent persona que intervendrà en la taula serà el Joan Gallar, que el tenim aquí. Ell és enginyer industrial, tècnic en prevenció de riscos laborals i des del 2005 és tècnic del Servei de Prevenció de Bombers i Subinspector del Cos de Bombers de la Generalitat de Catalunya. Actualment és el cap de Servei de Prevenció de la Direcció General de Prevenció i Extinció d'Incendis i també, cosa que compagina, no? Doncs el ser el cap de guàrdia de bombers, no? D'emergències a centre. D'alguna manera, és la meitat de la meva feina, fer de cap de guàrdia també. Sí. Bueno, ell ens intentarà respondre a la pregunta, d'alguna manera, doncs, com queda la intervenció en matèria d'incendis sota, o sigui, la modificació, que una banda que fa també la llei 16-2015, la modificació que fa de la llei d'incendis per una banda, i com queda la intervenció sobre el tema d'incendis en els establiments. Bueno, jo deia això perquè nosaltres, a Bombers, als comandaments, fem feina meitat despatx, meitat guàrdia operativa. I no, això... S'ha de dir. És una mica singular, però bueno, sobretot també per l'operativa diària. A veure, jo crec que ha anat molt bé l'exposició de la Susana perquè, a més de les anteriors, que ens han situat bé en el mapa, diguéssim, aquesta, amb una anàlisi històrica del que ha passat, acaba de situar-nos encara millor. A més de saber on estem, podem acabar de definir millor per què estem on estem. Perquè al final la història, diguéssim, fa la cosa i la cosa es fa amb la història. És una mica així, no? Per tant, home, molt ben situats ja estem. A veure, jo passaré una mica per sobre el que és la intervenció administrativa sobre l'activitat econòmica, que bàsicament serà recollir el que s'ha parlat abans amb l'Arantxa i l'Anna. Després m'aturaré en el concepte de garantia de la seguretat. Evidentment, quan parlem de regular l'activitat econòmica i especialment introduïm l'objecte de simplificar l'accés a l'activitat econòmica, no s'escapa a ningú que es posa en un compromís i s'ha de trobar un equilibri adequat el nivell de seguretat a les activitats i als edificis, perquè al final un dels objectes de la verificació o control d'activitats, un dels objectes, doncs està a sobre de garantir un nivell de seguretat adequat i regulat, bàsicament, regulat tècnicament. Per tant, aquí sí que nosaltres, com a bombers, diguéssim, hem participat i estem molt contents d'haver-ho fet, perquè dintre de les oportunitats que teníem hem trobat un espai d'entesa i de camí per recórrer. Després passaríem a veure la modificació de la llei 3-2010, que bàsicament és instrumentar això,
No, jo crec que la part essencial, diguéssim, està en el punt 2, és dir, com trobem aquesta garantia de la seguretat i després com es regula això. Després hi ha els juristes, diguéssim, que són els que punten llapis i han de veure quines oportunitats de com regular-ho hi ha, quins fregaments amb altres normes hi ha, quines impossibilitats, per tant, també et trobes i quines oportunitats tens al final. No? Ja està. Per tant, el punt 3 seria la cosa més mecànica de què és el que s'ha modificat d'una llei concreta, com és la de prevenció d'incendis, i després, doncs, una mica plantejar, perquè es comprengui bé i es tingui present, el desenvolupament normatiu necessari de l'àmbit de la seguretat, de l'àmbit de la regulació de les activitats, concretament de l'àmbit de la seguretat. Aleshores, això és el que s'ha parlat abans amb l'Arantxa i l'Anna. Hi ha tres nivells, tot i que la llei parla de dos, perquè l'objecte, tal com deia la Susana, no és atendre la regulació de les activitats, no és aquesta. L'objecte de la llei és com atendre la regulació d'una certa quantitat d'activitats i que milloren significativament, regular aquestes activitats, al mapa on estem situats. Aquest seria poder una mica resum. Llavors, aquests tres nivells que al final ens queden de treball, tres eines de treball, serien la declaració responsable, la comunicació prèvia i la llicència o autorització administrativa, que vindria regulada per la normativa específica. Amb la DR estaríem amb les activitats de l'annex 1 de la llei 16 de 2015, el procediment demana disposar d'un certificat tècnic, disposar, tenir-lo, posseir-lo per part del titular, per part de la persona que pretén iniciar una activitat i presentar una declaració responsable d'inici d'activitat. La comunicació prèvia demana presentar una comunicació d'inici d'activitat, un projecte tècnic de l'activitat, de totes aquelles justificatiu de tots aquells requisits tècnics que atenten contra l'activitat. S'han de justificar tots, un diria, és el d'incendis. No, és que aquí s'han de justificar tots els requisits tècnics que atenten contra aquella activitat. I aquella activitat podrà ser que hi incideixin diverses qüestions tècniques, més o menys quantitat, més o menys incidència. Dependrà del tipus d'activitat. I després un certificat d'adequació de l'activitat al projecte presentat, que no és més que el tècnic que redacta aquell projecte o un altre pugui validar que el que diu aquell projecte és el que hi ha darrere la persiana d'aquell establiment. I ni més ni menys, especialment en els conceptes que atenten contra, diguéssim, béns d'interès especial, la seguretat, el medi ambient, protecció de la salut, etc. I per què ens queda després? Ens queda la llicència o l'autorització administrativa, que aquí s'ha de presentar el que digui cada norma. Cada norma que faci aparèixer un règim de llicència d'autorització administrativa. I ja està. I d'això, la llei, en aquest capítol 2 del títol 2, em sembla que és, doncs no en parla perquè ja no és objecte d'aquesta llei. No? Bueno, quins són els valors que es persegueixen en aquest esquema? Aquest esquema que al final es traduirà i es tradueix en uns annexes que indiquen literalment quines activitats estan encasillades en cada un dels nivells de les intensitats d'intervenció. Jo, al meu entendre, aquests són els tres valors, diguéssim, que poden ser més presents en les intencions perseguides. Un seria el de proporcionalitat, és a dir, buscar exactament la proporció adequada que faci que no hi hagi una sobreintervenció de l'administració, però que tampoc no hi hagi una infraintervenció que podria fer que aquest equilibri entre el que es fa fer i la garantia de la seguretat doncs es trenqui i es decanti o cap a un cantó o cap a l'altre. Equilibri, evidentment, si voleu, està pervers, perquè la raó, diguéssim, d'haver encertat en aquest equilibri no ens la donarà altra cosa que l'anàlisi històric dels accidents i dels fenòmens que ocorren i les seves magnituds dels efectes. És bàsicament això, però és així com funciona. Homogeneïtat. És evident que és un gran valor aconseguir que tot un territori, podem parlar, doncs, si és una llei del Parlament de Catalunya, parlem del territori de Catalunya, doncs operi amb les mateixes regles per tothom. Això, de seguida, diguéssim, en treu rèndits d'optimització d'esforços des de tota perspectiva, des de la perspectiva privada i des de la perspectiva pública. El saber què hem de fer cadascú en cada una de les nostres posicions és algo que, de seguida, ja és de valor immediat. No cal esperar a veure què passa al cap d'un any. Ho tindrem. I després, l'accessibilitat a la informació, que és, si un pretén
I ara miraré de situar en diferents posicions o diferents agents. No? Si un pretén engegar un negoci, doncs és evident que tenir la informació veràs de com ho he de fer és part del capital que necessito. És part del capital que necessito per engegar un negoci. Perquè la desinformació sovint porta error i l'error sovint porta cèntims. Porta a treure aquella paret, posar-la més enllà, treure aquella porta, posar-la més en curt, posar unes instal·lacions que no havia previst, ja he pintat, ja he enrajolat, ja he posat un fals sostre, tot això malament. Estic parlant del meu entorn, podria parlar de medi ambient, no en sé, però segurament passen aquestes coses. Per tant, el saber què implica, què costa, què suposa, amb què em quedarà el meu localet que he llogat, em quedarà reduït en 5 metres quadrats perquè tinc que posar una màquina, perquè la màquina l'haig de tancar, perquè fa soroll i no sé no sé quantos, hauré de prescindir d'aquests 5 metres quadrats, què m'implica això? Tot això convé saber-ho com abans millor i saber-ho bé i no equivocar-se ningú. Per tant, amb aquests tres valors, només amb aquests, home, el benefici, diguéssim, és molt interessant. Entrem en el tema dels nivells de garanties de seguretat i per entrar-hi ens situem, diguéssim, en un cercle no viciós, és un cercle no viciós, no té que ser viciós, en el qual apareixen diferents agents, des del promotor de l'activitat econòmica, després li segueix un tècnic competent, un tècnic que li ha de fer un assessorament d'allò que no coneix el promotor, i aquí voldria parar perquè quan parlem, per exemple, d'una declaració responsable, i això hem discutit vegades i vegades amb el grup de treball, no? Una declaració responsable, de què t'estàs fent responsable si no coneixes el que has de complir? Això és el que fa aparèixer un nou agent, que és el tècnic projectista o el tècnic certificador d'unes condicions tècniques d'un local determinat. Ha d'aparèixer. A partir d'aquí, el cercle continuaria amb una verificació de les condicions o no, depèn de la intensitat de l'activitat. Aquí entraria la normativa reguladora de les activitats, tant sectorial com general. Si hi ha obres, hi ha una direcció facultativa d'obres, hem de saber-ho. Hem de saber-ho perquè hi ha coses que es decideixen aquí, que es fan aquí, que atenten contra el procés anterior o contra fases del procés anterior. Actuacions de control previ. Hi ha supòsits que necessiten control previ, ja sigui per espectacles, ja sigui per incendis, ja sigui ambiental. Ús i manteniment de l'edifici, hi ha normativa reguladora de les condicions de manteniment obligatori d'instal·lacions o de tipologies d'activitats, no només d'instal·lacions, i això s'ha de fer i s'ha de saber que s'ha de fer. I al final el sistema, diguéssim, queda representat per aquí. Quantes llumetes se'ns encendran depèn del tipus d'activitat. Se'ns poden encendre totes, en el cas d'una activitat amb risc important d'incendi, se'ns encendran totes. En el cas d'una activitat amb un risc baix o una activitat més inocua, doncs no se'ns encendran tantes llumetes. I això ha consistit, diguéssim, la regulació en tres règims d'intervenció, una DR, una CP i una llicència. Fixeu-vos que, per una banda, el color vermell està representat de més a menys a la part esquerra de la transparència, i de menys a més en la part dreta. Això significa que quan estem en un règim de declaració responsable, les responsabilitats estan assumides més en curt, més individualment, més solitàriament. I per tant, això està calent. Al tanto, ho hem de saber. En canvi, quan anem més enllà i fem una comunicació prèvia, hi ha un projecte que ja justifica com es compleixen aquells requisits. Per tant, hi ha uns càlculs, hi ha uns raonaments, unes explicacions, que ja no només són una signatura d'assumpció que allò està bé o de certificació que allò està bé, sinó que hi ha tot un treball tècnic que desenvolupa la raó per la qual tot allò està bé, en base a una normativa, en base a unes normes harmonitzades, en base a uns criteris, en base a una experiència, en base a tot això. I al final, amb una llicència, fins i tot després de fer aquest projecte per un tècnic competent, hi ha una verificació de l'administració per quedar-se encara més tranquils que allò està bé. I a més hi pot haver una entitat col·laboradora que em faci un control in situ perquè l'administració treballa amb papers. Normalment treballem amb papers i no anem al lloc. En canvi, l'altre cantó, risc de l'activitat. Doncs evidentment aquest vermell d'aquesta assumpció, diguéssim, més individual o més en curt d'aquesta responsabilitat elevada, doncs s'ha de traduir en un verd a la dreta, perquè si no, no estaríem ben situats. I aquest és l'equilibri que s'ha de fer. I aquest és l'equilibri que s'ha d'avaluar
a mode d'observació del que ocorre amb l'esquema que s'ha determinat de regulació de les activitats. Següent. Bueno, abans d'entrar en aquest, voldria també repetir una miqueta, encara que sigui repetir, el que ha comentat abans l'Arantxa, que és que si augmenta la simplificació, el risc ens pot anar o amunt o avall, entenent el risc com la combinació de l'ocurrència d'accidents per la magnitud dels efectes dels accidents. Hem de tenir clara una cosa, si augmentant la simplificació tothom fa el mateix que fèiem fins ara, no anirem bé, no anirem bé. Si augmentant la simplificació es força entre tothom, entre tots aquests agents, incloent el promotor també, es força un canvi de paradigma, que també heu anomenat vosaltres, de situació, de posició que ocupa cadascú, no és la mateixa posició que ocupes en aquest cercle quan intervenen tots aquests agents que quan només n'intervenen dos. No ocupes la mateixa posició perquè estàs més sol, perquè t'has d'encarregar de més coses, perquè les has de lligar millor. Sempre ho has de fer bé, però quan estàs més sol ho has de fer millor perquè no hi ha efectes redundants, no hi ha accions redundants a darrere de verificació i d'assegurament d'aquesta seguretat o d'aquesta qualitat o d'aquesta protecció del medi ambient o d'aquesta protecció a la salut, etc. Per tant, això s'ha de comprendre bé per tots els que estem aquí dintre d'aquest cercle. Si no, segur que augmentant la simplificació no tindrem una millora, per no dir una altra cosa, del nivell de seguretat, del nivell de protecció del medi ambient, del nivell de tot el que vulguem. Anem a la cosa més mecànica, la modificació de la llei 3/2010. En l'article 20.1 s'ha concretat el tema d'obres, en el sentit que s'ha d'atendre en els règims de tramitació de permisos d'obres en funció del cas. Hi ha ajuntaments que tenen assabentats comunicacions prèvies d'obres, com a obres menors, diguéssim, en les quals no intervé un tècnic projectista, no intervé un arquitecte, no intervé un aparellador, coses molt simples, diguéssim, que aquí, evidentment, hem d'entendre que es traduiran en modificacions en els edificis que no seran significatives en matèria d'incendis i, per tant, no necessitaran un control. Val? En el moment en què passem a llicències d'obres urbanístiques, aquí s'ha de veure si aquest edifici, aquest establiment, les obres que s'hi pretenen fer doncs, necessiten aquest control preventiu. Com ho fem això? A través de la llei 3/2010, en els seus annexes, a veure si està o no està ficat a dintre. Article 20.2. Activitats en comunicació prèvia no annexo d'incendis. No necessiten control preventiu d'incendis. Doncs aquestes activitats han de seguir l'esquema presentat a l'article 13 d'aquesta llei. Presentar un projecte tècnic global de l'activitat i un certificat d'adequació al projecte. Què passa amb els incendis? Doncs que el projecte global ja atén bé, ha d'atendre bé, el capítol dedicat a justificar la prevenció d'incendis en l'establiment. I el certificat d'adequació al projecte ha d'atendre bé el capítol concret de la prevenció d'incendis en l'establiment. I no hi haurà un control preventiu ni municipal ni de la Generalitat. 20.3. Activitats en DR no annexo d'incendis. És el mateix. Cap al 13A, haig de presentar una declaració responsable i disposar d'aquest certificat tècnic que acrediti i em deixi a mi tranquil perquè un tècnic competent, en majúscules, competent, m'ha dit que el meu establiment reuneix els requisits mínims per poder operar amb la meva activitat econòmica allà dintre. El 24, activitats que sí que necessiten un control preventiu de bombers en matèria d'incendis i no estan subjectes a llicència. Aquest era un dels desgavells importants que teníem en la normativa fins ara, dels que abans parlava la Susana. Dintre de totes les fórmules possibles i no possibles, doncs al final ha quedat aquesta. Aquestes activitats es deriven cap a un procediment exprés de control preventiu d'incendis prèviament al règim que els hi pertoca com a activitat que és. És a dir, ens trobarem amb activitats amb comunicació prèvia que en forma molt similar a el que s'havia, diguéssim, implementat amb l'ordenança tipus de la Diputació, el que fan és forçar un control preventiu obligatori per no perdre, protegir aquell bé jurídic de la seguretat per compte d'un règim d'intervenció de les activitats, no perdre això perquè es consideri important que es faci i adelantar-lo amb anterioritat al que es faci o comunicació prèvia que li pertoca a l'activitat. Article 25.
activitats que sí que estan a l'annex 1 i sí estan sotmeses a un règim de llicència municipal. Aquestes activitats, el que fan, és el que es feia fins ara, integrar aquest control preventiu a dintre del propi procés i tràmit de llicència municipal d'activitat. I després un 20.6, que és una mica apuntador, diguéssim, de cap on hauríem d'anar tots, nosaltres també, i és el de l'acció inspectora municipal. Evidentment, davant de la baixada, diguéssim, d'intervenció prèvia, i la llei també diria que en el preàmbul ja ho exposa d'aquesta manera, de dir, home, es rebaixa la intervenció prèvia però es camina cap a la intervenció a posteriori. Doncs bé, havíem de dir alguna cosa en termes d'incendis. En termes d'incendis el que diem és dir que s'han d'establir plans i programes d'inspecció de les activitats, que nosaltres us hi hem d'ajudar. Hem d'ajudar els municipis a concretar els criteris de definició d'aquests plans, criteris que han de versar sobre el nivell de risc de les activitats, bàsicament. Aquelles de major risc que han tingut una tramitació, diguéssim, simplificada de la seva posada en funcionament, necessiten, són les que més necessiten una actuació d'inspecció, més que aquelles que han tingut una verificació i control complet per un informe de bombers, un acte de comprovació d'entitat col·laboradora, etcètera, etcètera. Més que aquestes. I més que les que s'han legalitzat a nivell de declaració responsable, perquè són més insignificants a nivell de risc. Per tant, així ja per orientar una mica, les de CP són les que tenen més números de ser inspeccionades. Val? Possibilitat d'adaptar-se als procediments establerts a la llei 3/2010. Això ho hem posat perquè des de molts municipis doncs, ens demanaven o ja interpretaven en certa manera que aquests procediments podien ser també per ells. I això en la nostra llei, doncs, per bé o per malament, no és ben bé així, perquè quan es desenvolupa tot el règim inspector i sancionador s'està parlant de l'actuació de la Generalitat de Catalunya i no dels ajuntaments. Però tanmateix, nosaltres el trobem molt vàlid. Trobem molt vàlid i molt encertat alinear-se en procediments com aquell. Bueno, s'afegeix un article 22 bis, que és aquest informe preceptiu per risc d'incendi, que és un procediment, com deia, express, per quan sí que cal aquest control preventiu d'incendis i no hi ha un règim de llicència sobre l'activitat. És un control preventiu que és, diguéssim, característic, tradicional, d'un règim de llicència i, en canvi, no el tenim on anclar-lo. Amb la voluntat de mantenir aquest control preventiu, el que es fa és crear aquest procediment express per poder desenvolupar aquesta actuació, doncs, tal com estàvem fent fins ara, els ajuntaments i nosaltres. Hem aprofitat per suprimir uns epígrafs de l'annex 1 de la llei d'incendis, uns epígrafs que estaven situats, diguéssim, de forma inadequada, perquè bàsicament aquestes activitats o aquestes instal·lacions tenen els seus règims de vigilància i control en l'àmbit d'indústria. I, per tant, nosaltres aquí no hi fem massa cosa res. I, finalment, una disposició addicional sisena de la llei 16, el que fa és donar l'opció, proposar que es pugui organitzar, es pugui muntar un model de certificat tècnic de posada en funcionament de les activitats. És necessari. Això és necessari de fer. De fet, ja s'hi està treballant. I s'hi està treballant doncs, amb molts dels agents que venien representats aquí. Perquè al final aquest model és el que serà eina de treball diari de molts d'aquests agents que hi ha aquí. I aquest model és el que ha de resoldre i acotar bé l'actuació professional que es demana del tècnic que assessora en el seu particular, amb el seu client, com obrir l'activitat. I fins aquí l'explicació. Bueno, moltes gràcies, Joan. Ara donaré pas, moltes gràcies, ara donaré pas al Jordi Foc, que és en l'actualitat és el subdirector de Costes, Gestió Territorial i responsable de la coordinació jurídica de la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme. Ha estat lletrat de l'Associació Jurídica, també de la Comissió Jurídica Assessora i també ha desenvolupat tasques en gestió pública dintre de la Direcció de Serveis del Departament de la Vicepresidència. El Jordi ens intentarà donar resposta a la pregunta de com interpretem o com hauríem d'interpretar l'article 22 que fa referència a la modificació de la llei del text reforç de la llei d'urbanisme dins el marc de la llei 15/2016, per una banda, i per una altra banda, com integrem la comunicació d'obres amb la comunicació prèvia i la declaració responsable de la que parlem.
Jordi, quan vulguis. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tu i moltes gràcies per descomptat a tots els organitzadors per la iniciativa, crec molt rellevant i molt útil per tothom, per tots els operadors jurídics i per tots els gestors, i també per haver comptat amb la Direcció General d'Urbanisme i amb nosaltres en les jornades i també cal dir-ho amb tot el procés d'elaboració de la llei. Dit això, com ja s'ha dit, la meva intervenció centrarà una mica en explicar els grans canvis des de la vessant urbanística que implica la llei. En primer lloc, com impacta sobre el planejament la directiva de serveis i també la llei. Després, la modificació que hem fet de la regulació dels mecanismes de control, tant del control previ mitjançant llicència com dels controls ex post, mitjançant declaració responsable i comunicació prèvia, modificació que afecta a l'activitat econòmica, però que afecta en general a qualsevol activitat que es produeixi. I finalment, faré una breu referència, perquè ja se n'ha parlat des de diferents vessants i se'n continuarà parlant, a la modificació de l'article 13 i a dos aspectes que tenen implicacions urbanístiques importants, que és la supressió en alguns casos del certificat d'usos, que és una de les novetats que jo crec que són importants, i la incardinació entre les diferents comunicacions quan l'urbanisme opta per la comunicació com a mecanisme de control de la legalitat. Dit això, i abans d'entrar en això, permeteu-me fer una breu referència al que és l'urbanisme, perquè per entendre com l'urbanisme es relaciona amb l'activitat econòmica, amb el desenvolupament econòmic, primer hem de tenir clar què és l'urbanisme, no? Suposo que tots els que estem aquí més o menys ho sabem, però no em puc estar de fer 5 cèntims d'això. Quin és l'objectiu de l'urbanisme? L'objectiu de l'urbanisme és regular i permetre la utilització d'un bé, com és el sòl, d'una forma racional, sostenible, que garanteixi l'equilibri territorial, la protecció de determinats béns ambientals i paisatgístics. I per tant, un aspecte clau de l'urbanisme, podríem dir el moll de l'os de l'urbanisme, o en el que es fonamenta l'urbanisme, és que el sòl és un bé limitat i és un bé en gran part no reciclable. O sigui, no tenim tant sòl com volem i no el podem fer créixer, o difícilment, diguem-ne, i a més un cop l'has utilitzat, és difícil que puguis tornar a utilitzar, almenys per determinats usos. Sí que es pots enderrocar i tornar a construir, però diguem-ne que costa força. Per tant, això és important. Per tant, aquí entra una idea molt rellevant, que també ens ve de la Unió Europea, que és la idea del desenvolupament sostenible. No? Qualsevol que treballi en urbanisme ha de conèixer l'article 3 del TERRAFO de la llei d'urbanisme, que ens diu que el desenvolupament urbanístic sostenible es defineix com l'utilització racional del territori i el medi ambient i comporta conjuminar les necessitats de creixement amb la preservació de recursos naturals i dels valors paisatgístics, arqueològics, històrics i culturals a fi de garantir la qualitat de vida de les generacions futures. El desenvolupament urbanístic sostenible, atès que el sòl és un recurs limitat, comporta també la configuració de models d'ocupació del sòl que evitin la dispersió en el territori, afavoreixin la cohesió social, considerin la rehabilitació i la renovació en el sòl urbà, atenguin la preservació i la millora dels sistemes de vida tradicionals a les àrees rurals i consolidin un model de territori globalment eficient. I bé, continuem. Per què explico tot això? Perquè per definició, diguem, l'urbanisme i l'ordenació urbanística i l'ordenació del sòl és una condició necessària i perquè es pugui implantar el desenvolupament econòmic. Per tant, és una eina a favor del desenvolupament econòmic i així s'està concebuda, però també, si tu mires des d'un altre punt de vista, és una barrera a determinades activitats i així s'ha vist en moltes ocasions. Però per definició és així i cal entendre-ho, i la tensió que hi ha és fins a un cert punt inevitable, no? Per la definició mateixa del que és l'urbanisme, que és controlar els usos
i les activitats i les obres amb un bé limitat i no reciclable com és el sòl. Dit això, hi ha alguna cosa més. Tot això ho dic per explicar què estem fent des de l'urbanisme per simplificar l'activitat econòmica, la implantació de l'activitat econòmica en el territori i per explicar després una de les mesures que s'han fet, que és les que estan dins la llei de simplificació. Un dels primers grans temes que afecta l'activitat econòmica és la classificació del sòl, no? On posem la ratlla, on, si en el planejament diem on hi ha sòl urbà, on hi ha sòl urbanitzable i on hi ha sòl no urbanitzable, espais oberts. I això vol dir que on diem espais oberts, en principi, activitat econòmica n'hi pot haver-hi d'aquella relacionada amb els espais oberts, forestal, ramadera i d'altres que excepcionalment, hi ha un tràmit molt reforçat i excepcional, permet la llei. Però totes les altres, per definició, no hi poden anar. Això és un tema important. Per tant, ja veureu com la llei i les modificacions que hem fet no afecten gairebé el sòl no urbanitzable perquè és un sòl que, per definició, no és propi de l'activitat econòmica industrial. De l'activitat ramadera i de l'activitat d'altres tipus, forestal, etc., sí, hi ha alguns matisos a la llei que intenten afavorir-ho i simplificar-ho, ja els explicarem. Per tant, primer tema important, espais oberts, aquí no hi va activitat econòmica o hi va una activitat econòmica molt concreta. Després, quan ja tenim l'espai, el sòl urbà i el sòl urbanitzable, clar, el sòl urbanitzable el que tenim són camps, erms o de patates o cultivats que s'han de transformar en sòl residencial, en sòl urbanitzable. Per tant, això cal tenir-ho clar i que els operadors ho tinguin clar. I que el que hem de garantir des de l'urbanisme és que la implantació que es faci de qualsevol cosa, sigui residencial o sigui industrial o sigui comercial, es faci amb els serveis, amb els carrers, amb els sistemes necessaris perquè allò funcioni, perquè quan implantes sòl industrial o quan implantes sòl residencial, a banda d'aquella indústria, allò implica unes conseqüències, té unes externalitats sobre l'entorn que s'han de cobrir, no? D'equipaments, de sistemes, de carrers, d'amplades. Si no ho fas, doncs allò no funciona, o fas que algú altre no funcioni. Aquesta regulació i aquesta transformació, el que se'n diu la gestió urbanística, aconseguir que un camp es converteixi en parcel·les ordenades i en funcionament, això és molt complex per qüestions tècniques, econòmiques i jurídiques, i és un dels problemes que tenen les empreses de vegades per implantar-se, no? Que igual no tenen la parcel·la feta que necessiten, no? Aquesta és una línia de treball important. Amb sòl urbà és més fàcil perquè ja és urbà, però moltes vegades amb sòl urbà consolidat residencial no volem empreses, o no volem empreses amb determinades activitats. Almenys fins fa uns anys la idea era separem-ho, no? Ara comencem ja a pensar més en la mixtura, en alguns casos, però això era un tercer problema. I després, per tant, tenim problemes des de l'òptica del planejament, des de l'òptica de la gestió, i també després, quan ja diem, aquí sí que hi pot anar-hi, quan estigui tot fet i aquí hi hagin els carrers i hi hagin les sessions fetes, haguem garantit l'equidistribució, haguem donat l'aprofitament als ajuntaments, perquè com poses la ratlla, dones un guany amb algú, doncs una part d'aquest guany ha d'anar a la col·lectivitat, no? Això ho diu, és una de les bases de l'urbanisme. Doncs quan hem garantit tot això, cal llicència, si hi ha obres. Si hi ha obres, en principi la idea és que calia llicència. Ara veurem que aquí hi ha matisos, etc. Per tant, tot això, depèn de com tu miris, són frens o el desenvolupament econòmic o la condició necessària perquè aquesta es pugui produir. Què estem fent des de la Direcció General? Bé, d'una banda, amb una llei que estem tramitant, intentem simplificar, i amb algunes mesures que estem adoptant, simplificar el planejament, la modificació del planejament, de manera que quan aquesta s'hagi de canviar es pugui fer amb més rapidesa del que s'està fent. Millorar els instruments de gestió, que es puguin tenir instruments de gestió molt més ràpids i que el planejament sigui més respectuós amb l'activitat econòmica, més flexible, amb idees de parcel·la més flexible, amb càrregues inferiors en l'activitat econòmica que amb el sòl residencial, etc. No? Amb això s'està treballant.
Un primer pas molt important és el que hem fet, jo crec, amb la, o crec, com a, no sé si molt important, però això com va, amb quin... és amb la llei de simplificació. La directiva de serveis té un impacte relatiu sobre l'urbanisme, perquè de fet la directiva de serveis diu que es clou directament la seva aplicació amb les normes relatives a l'ordenació del territori i l'urbanisme. Ara bé, això no vol dir que, d'acord amb la directiva de serveis, tu puguis fer el que vulguis en el planejament. De fet, la interpretació que es fa és que no pots fer unes restriccions desproporcionades, abusives o discriminatòries que impliquin a la pràctica que no puguis implantar una activitat determinada en un municipi o que estigui regulant distàncies. Bàsicament és això el que d'una activitat. I el que hem intentat és modificar un dels criteris per la redacció del planejament. L'article 9 del text refós diu com han de ser els planejaments urbanístics. I nosaltres hem afegit un nou apartat, el número 8, que ens diu doncs el planejament urbanístic, una de les coses que ha de fer, a més d'això i d'allò altre i de tot això, ha de garantir que no hi hagin restriccions d'usos desproporcionades, abusives, que no estiguin justificades per raons imperioses d'interès general, concepte que ha anat sortint. Això, evidentment, no és fàcil, però una cosa que queda clara és que no podem fer restriccions absolutes d'un ús o d'una activitat. I tot això ho haurem d'explicar a la memòria. Ho hem d'explicar a la memòria des d'allà, perquè la disposició final tercera de la llei ens diu que les modificacions de planejament aprovades inicialment amb posterioritat a l'entrada en vigor de la llei han d'incloure en la memòria una justificació de tots aquests aspectes que ara us comentava. Una segona novetat important és que hem agafat l'article 187 del text refós de la llei d'urbanisme, que és el que regula els sistemes de control, de protecció de la legalitat urbanística, i l'hem dividit en tres, precisament per distingir clarament aquells que van per llicència, aquells que van per comunicació prèvia i aquells que van per declaració responsable. I hem fet una segona cosa, o sigui, és més clar perquè està d'aquesta divisió, abans estava tot una mica més confús, i d'altra banda hem intentat portar determinades coses, aquelles que tenien més a veure amb el desenvolupament econòmic i que no implicaven projecte d'edificació, portar-les cap al règim de comunicació prèvia. Aquí, en la presentació que teniu, trobareu els articles i veureu exactament com està regulat. Primera idea, si implica obra que requereix un projecte d'acord amb la llei d'ordenació de l'edificació, cal llicència. Si en cas de dubte, cal llicència també. Però hi ha alguns casos que abans no estaven previstos que van a comunicació prèvia. Hi ha algunes activitats econòmiques. Una altra idea important, amb sol, les llicències especials amb sol normalitzable, pel que us deia abans, o quan són provisionals perquè el règim urbanístic de planejament no és clar, aquestes segueixen funcionant pel sistema de llicència, en principi. O sigui, quan no estem en un lloc transformat urbanísticament urbà, consolidat i preparat amb els serveis i sistemes per a l'implantació d'usos industrials o econòmics o d'un altre tipus, continuem pel règim de llicència. Ara bé, hi ha algunes coses, forces, que estaven en règim de llicència que han anat a parar en l'article 187 bis al règim de comunicació prèvia. La més important i que queda més clara potser és que són aquelles obres o construccions que no requereixen l'elaboració d'un projecte tècnic, doncs passarien a comunicació prèvia. Amb sol normalitzable, pel lligam de diferents articles, tingueu en compte que un tema que sempre genera dubtes, lligat amb activitat econòmica, que és tot el tema de la telefonia i telecomunicacions, doncs tampoc és una excepció, és a dir, tot i que està en sol normalitzable, pel joc amb la legislació bàsica estatal, entenem que no té els mecanismes de control de llicència ni d'autorització prèvia, llevat que requereixi un projecte d'acord amb la llei d'ordenació d'edificació. Si sota l'antena hi ha una construcció que necessita projecte d'obra, aleshores això mana i cal llicència i cal tot el control previ. És un tema complicat i que dona molts dubtes, però bueno. I aquí hi ha tota una sèrie de supòsits que, doncs, murs i tanques, etc., que en alguns casos abans anaven per llicència i ara han passat a anar pel règim de comunicació. I després hi ha els actes que no tenen ni el règim de comunicació prèvia ni llicència.
que són bàsicament aquells relacionats amb l'execució urbanística. Les obres d'urbanització, les parcel·lacions urbanístiques, són actes administratius en els quals hi ha hagut un control per part de l'administració pública i, per tant, entenem que no cal tornar a fer un altre control de cap mena, no? Perquè ja s'ha aprovat el projecte d'urbanització o ja s'ha aprovat la parcel·lació urbanística o ja s'ha aprovat per disciplina urbanística l'ordre d'enderroc amb un projecte. Per tant, no ho farem dos cops. I per últim, la gran novetat, jo diria, ja està en l'article 13, és que quan entrem en l'àmbit d'aplicació de la llei, com sabeu, en el tràmit de control d'activitats s'havia de portar un certificat de compatibilitat d'ús urbanístic, de vegades hi havia problemes, molt sovint, ara ja no cal. La declaració responsable ha de fer una declaració expressa amb el sentit que l'activitat que es vol fer o l'obra que es vol fer s'adequa al planejament urbanístic, en els casos en aquests casos només, i si hi ha això, doncs amb això en tenim prou. Això implica també, en un altre article, en el mateix article però en un altre apartat, que si no cal llicència des del punt de vista urbanístic, que el sistema de control urbanístic és la comunicació prèvia, doncs cal incardinar la comunicació prèvia urbanística amb la comunicació prèvia d'activitats, sempre quan la comunicació prèvia urbanística compleixi els requisits de l'article 13, que són tots els que us han explicat anteriorment, és a dir, declaració responsable, etc. Per tant, dos grans idees. S'ha suprimit el certificat en aquests casos, que jo crec que és un tema important, i intentar que les dues comunicacions, quan hi ha dues comunicacions sobre de dues normatives sectorials, amb la urbanística, si compleix els requisits de la llei de simplificació, n'hi ha prou. Com de vegades això sembla evident, però de vegades no s'entén, jo m'hi trobo molt, em sembla normalitzable, el fet de que no calgui la certificació només vol dir que no cal la certificació. El règim urbanístic amb el sòl és exactament el mateix que hi havia abans i, per tant, l'actuació de l'Ajuntament i de la Generalitat en cas d'incompliment de la normativa urbanística serà la mateixa, o sigui, l'obertura d'un expedient sancionador i la restauració urbanística, si s'escau. I bé, això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Doncs, moltes gràcies. Ara donarem pas ja a l'última persona de la taula. És el Jaume Usal, és actualment el responsable de Govern Obert de l'Ajuntament de Castellà del Vallès, ha estat també responsable de l'àrea d'organització, sistemes i atenció ciutadana i també disposa d'un profund coneixement del tema d'activitats, ja que ha estat durant molts anys tècnic municipal i responsable del Departament d'Activitats. Doncs, ell ens explicarà, intentarà respondre amb aquesta pregunta, què suposa per als tècnics municipals l'entrada en vigor de la llei 16/2015 i quins són aquests aspectes pràctics de l'aplicabilitat de la llei. Quan vulguis, Jaume, moltes gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-me, gràcies al sistema. A veure, anem molt tard. S'ha d'apretar? Sí, anem molt tard. Jo crec que en la meva presentació sí que m'adaptaré amb el temps, perquè la meva idea seria posar de manifest temes que segurament ja apuntava que no sortirien a la taula pel tipus de ponents. No? Intentaré fer una reflexió des del coneixement a la llei, també dels projectes associats que es aniran presentant, ja n'hi ha que s'han presentat que es aniran presentant, com a enginyer industrial i com a enginyer d'activitats que he treballat amb alguns anys. No? A la meva tasca no és ben bé el de llicència d'activitats, però sí que actualment, com deia, sóc responsable de Govern Obert i també d'una comissió que s'ha creat d'impuls de la finestreta única dins de l'Ajuntament. Vale? Llavors, entenc que la meva visió aquí sí que és important. I en cap cas el que vull fer és de portaveu dels tècnics municipals, no? Sinó ficar de manifest temes que jo entenc que són importants, no? I intentaré fer pinzellada de dubtes, recels o oportunitats que ens porten, no? La llei. Clar, quan parlem, no, de com veiem els enginyers municipals, bueno, tot això que parlem, no? Ens diuen reticències al canvi. Bueno, segurament sí, però clar, també és cert, com ens ha anat explicant la Susana, s'han aplicat moltes lleis, moltíssimes, ha creat desgavell, ja, bueno, hem tingut sobre la taula moltes normatives sense desplegaments reglamentaris,
no? I tot això realment ha creat inseguretat. S'han aprovat ordenances, per exemple, a Castellà teníem l'ordenança tipus de la Diputació, que per nosaltres és una bona eina, però altres ajuntaments aprovaven altres ordenances i realment crea inseguretat, perquè dius, per què jo he d'aplicar aquesta i no l'altra, que és millor, puc treballar sense ordenança, o faig el meu criteri com a tècnic i vaig avançant. No? Això realment ens podem dir, no? Adorem les llicències. Clar, és cert que, i una mica com deia el Joan, no? tot el que es pugui revisar, però no parlo de revisar, sinó que es pugui fer abans d'iniciar una activitat, segur que és millor. No? Si has d'insonoritzar i no ho has fet prèviament, després insonoritzar serà molt difícil. És a dir, tot el que es pugui, és cert que tot el que es pugui veure abans, no sé si ho ha de dir l'Ajuntament o ha d'estar ben assessorat o de qui és responsabilitat, però és cert que tot el que es pugui fer abans és obvi que és millor. No? Entenc que aquest canvi cultural que porta les comunicacions prèvies i les declaracions de responsable ho han d'assumir els tècnics municipals, aquest canvi de paradigma, però també ho ha de fer els empresaris i els tècnics privats. No? Que jo entenc que aquests últims encara percebem els d'activitats que encara estan a l'espera de dir, va a l'Ajuntament a veure què em demana, no? Què haig de fer, si no m'ho demana el tècnic no ho cal aplicar. Llavors, això realment és un canvi que hem de fer tots, no? Tots els actors implicats. La inspecció expos, no? Que jo entenc que l'hem d'entendre més tots, no? Però què fa, no? Que els tècnics municipals, entenc jo, que el que volem és tenir control de les activitats que informem, o encara que no informem, les que estan a la nostra responsabilitat, i els plans d'inspecció jo crec que encara no estan prou extesos. No? I és una feina una mica de tots, no? De les administracions a treballar-ho i de donar eines als ajuntaments. No? I l'administració, no? que jo crec que encara estem molt endarrerits, s'ha fet moltes coses, jo per exemple soc responsable de l'administració electrònica dins de l'Ajuntament, i segur que hem fet coses però ens en falta molt, però jo entenc que des del punt de vista dels tècnics, al no haver la pressió de la ciutadania que ens persegueix, que vol fer-ho electrònic, és cert que no hi és, i dintre de les organitzacions no han transmès als departaments tècnics de la casa, jo crec que hi ha un desconeixement tant de la tramitació electrònica, i no parlem de les eines d'interoperabilitat, jo crec que hi ha un desconeixement molt gran i llavors és molt difícil aprofitar aquests recursos, no? Aportacions que entenc jo que fa la llei, no? Jo crec que, bueno, n'hem anat se'n parlarà i ja se n'ha parlat del que aporta, no? Clarifica molt clar el que són les activitats, no? Inocues, de barris inocues, clarifica molt també quin és el tràmit. Ja dic que jo entenc que clarifica molt perquè partíem d'una situació que no estava clarificada, amb unes lleis sense reglament, amb unes ordenances tipus que cada un va fer el que volia, per tant, entenc que clarifica. I després una mica els projectes que jo entenc que aniran sortint, que també són les eines després de la llei. No? Disposen de formularis tipus, de fitxes tipus dels tràmits, es disposa d'una taula de classificació que em sembla que després la presentaran, i després una cosa molt important, entenc jo, és la homogeneització de tràmits per aquest tipus d'activitats per tot Catalunya. No? Això crec que és una gran logra. La simplificació de càrrega administrativa, una mica també seria repetir una mica el que ja s'ha dit, no? Entenc que sí que simplifica i que, al meu entendre, per aquest tipus d'activitats, tant la comunicació com la declaració de responsable, segurament és una bona eina. L'únic que hem de millorar tots els altres aspectes, no? Tant des del punt de vista dels empresaris com de... Es potencia la finestreta única empresarial. Crec que també és un tema important, no? És a dir, els últims anys se n'ha parlat molt, però crec jo que cada un interpretava com volia, no? I sí que és cert que ara la defineix i estableix terminis, que és important, no? I permet, bueno, disposar una eina amb el canal d'empresa, i bueno, bàsicament amb el canal d'empresa, permet una eina importantíssima d'informació i tramitació molt potent, vale? Que fins ara, bueno, ja existeix, però clar, fins ara si no t'adaptaves als tràmits que tenia, no et servia, no? I llavors ara sí que automàticament servirà per tots els municipis. I després impulsa també la tramitació electrònica, no? A la llei parla de l'obligatorietat, però la llei és molt clara obligant, però també és cert que amb aquests projectes paral·lels que dic jo que s'aniran presentant,
pues, dota els ajuntaments d'eines per a poder donar aquesta sortida. No, no és que ens abandoni i diu ara espavileu-vos. I al meu entendre, que sí que també és cert que soc molt coneixedor de l'eina de l'ETRAM, entenc jo que serveix, pot servir molt bé per la majoria d'ajuntaments. Entenc jo, jo estic, tinc la meva visió, que intento tenir-la més global, però d'un ajuntament de 23.000 habitants, a nosaltres ens serveix, però entenc jo que pot servir per un ample ventall d'ajuntaments, entenc jo, que els petits segur, i els grans doncs, segurament no voldran aquestes eines, però perquè ja són capaços de treballar-ho ells sols. No? Quin punt, ja deia, una mica de pinzellades, que jo crec que és el que volia propiciar, i no sé si hi haurà massa temps, és una mica el debat, no? Però quines mancances entenc jo que són importants, no? I que per la informació ja estem una mica... que s'estan treballant, no? Però que falten documents interpretatius d'aquestes normatives, em consta que ja s'estan treballant i que es publicaran en breu, per tant, doncs aquí us animaria que vagin sortint, perquè és cert que ens ajudarà als ajuntaments. El tema del certificat tècnic per les declaracions, com m'ha explicat el Joan Gallar, ho estan treballant, ja el necessitem, perquè la llei ja ens obliga i ja les necessitem. No sé si es treballa... Jo crec que entenc jo que els organismes supramunicipals, si no ho treballen, segur que ho treballaran, guies de bones pràctiques bueno, que ens permetin als tècnics, no? Pues entendre com hem d'informar les empreses, que doni sobretot seguretat a les activitats que fa, no? Si revisar la documentació, als actes de control, és a dir, que ens doni seguretat en tots els passos que fem. El tema de plans d'inspecció, que jo crec que és importantíssim i és una mica la clau de la llei, entenc que ens aportaria molt plans d'inspecció tipus i casos reals, guies pràctiques d'aplicació, això també ens ajudaria. I després, bueno, el que volia dir aquí, el tema de les ordenances tipus. No sé si aquesta llei permetrà que despleguin ordenances tipus, que es facin ordenances tipus o que ajuntaments facin ordenances tipus, però entenc jo que fer ordenances que canvien la tramitació ens tornaria enrere amb el que ens deia la Susana uns anys enrere. No? Llavors, no sé qui tindrà interès, si els serveis jurídics de cada ajuntament veuran una escletxa, però que vigilem al fer-la, perquè això ens pot fer enrere, no d'aquest projecte, sinó d'uns quants enrere, desvirtuar el projecte. Una major participació dels tècnics municipals. Entenc que ja hi és, però sí que és cert que amb aquesta comissió de facilitació de l'activitat econòmica o amb altres fòrums cal que estigui molt present el dia a dia dels ajuntaments, no? Que els tècnics municipals puguem explicar i ells es fiquin al lloc nostre per veure quins són els problemes reals. No, no dic que no es tinguin, però que fa falta més. Formació. Entenc jo la formació sobre la responsabilitat real i comparte dels tècnics municipals. Aquí hi ha tot l'aspecte de les responsabilitats que ens preocupa, no? I després, manca de formació també a càrrecs electes, als secretaris, per a que realment s'impulsen els canvis normatius dintre de l'administració, perquè recordem que els, bueno, tots sabeu, no? L'Ajuntament hi ha altres normatives sectorials que afecten i, per tant, el que hem de fer és alinear aquesta llei, no, les nostres ordenances municipals i maneres de fer amb l'esperit d'aquesta llei de directiva. No? I després, difusió als tècnics privats i ciutadania, no? Per dir, els altres, aquests tres actors que hi ha, no? L'administració, els operadors, els emprenedors, els empresaris, aquest canvi de paradigma que ha sortit i entenem tots que coneixem aquest tema, entenem que és clau, entenc que cada cop més els treballadors públics anem interioritzant, però dubto, no? I això és el que hem d'intentar fer tots, esforç de pedagogia, de que els altres actors coneguin les virtuts, però sobretot que també coneguin les obligacions i les responsabilitats que porta darrere. Vale? Això crec que és important. Oportunitats que entenc jo que se'ns obren als tècnics i als ajuntaments. No? El tema de la... Bueno, segurament no obliga la llei a que tinguem portals o apartats a la web específics, però entenc jo que ens sentim obligats. No? Hem de fer, bueno,
jo crec que amb apartats web per la majoria d'ajuntaments segur que serviria, però hem d'agrupar el que és la tramitació pròpia, però també des del punt de vista de canal empresa, els recursos i serveis que l'Ajuntament disposa, que poden ser doncs, vivers d'empresa, serveis de creació d'empreses, és a dir, tots els recursos, els ajuts i subvencions que hi pugui haver, informacions i notícies que pugui ser d'interès, observatoris estadístics, per exemple, nosaltres estem treballant de ficar amb el projecte de transparència i dades obertes, que estem endarrerits, però intentem fer les dades obertes interessants per la creació d'empresa, per impuls, per dades de padró, per fer estudis de mercat, totes aquestes centralitzades en aquell lloc. És a dir, agrupar tota la informació que sigui que disposa l'Ajuntament, no? Agrupar-la aquí. No? I, òbviament, sensibilitzar i fer que tota l'administració s'ho senti seu perquè realment això es mantingui, perquè una pràctica que tenim els ajuntaments, creem apartats i no es manté, que realment bueno, allò sigui una eina útil d'informació per dintre de l'administració, per fora dels administrats, però per l'administració, i que realment es mantingui, que sigui un canal fort. No? La simplificació administrativa i tramitació electrònica, entenc que el que ens ha de fer és redefinir els circuits administratius i els recursos materials i personals que es dediquen a cada tasca. No? Vull dir, ho hem de fer i ja s'ha d'anar fent ràpid, no? Perquè si no seguirem treballant igual quan les lleis van per un altre lloc i la manera, i el paradigma ja és un altre. No? I entenc jo que hem d'aprofitar la tramitació electrònica que estableix la llei com a impuls de modernització i de digitalització de les organitzacions. Sobre la redefinició de l'organització, entenc jo que els programes electorals segur que ja està tot, no? que la promoció econòmica i la reactivació del món de treball és un dels pilars de l'acció de govern. No? Per això, que està escrit i segur que tots intentem fer coses, no? El que hem de fer és redissenyar les nostres organitzacions per assolir aquests objectius. No? A l'hora de redissenyar, segur que no hi ha cap model, ja la Diputació de Barcelona vaig veure que ha publicat doncs, un estudi de quines mesures han fet cada ajuntament, es pot analitzar, però crec que el que és segur que hem de fer coses, no? O ajuntar les àrees, totes les àrees implicades en una regidoria, o en un espai sol, o buscar comissions de coordinació, però hem de fer coses per adaptar-nos a aquests objectius i per millorar aquests objectius. I no ho desaprofitem, no? Que la llei aquesta jo crec que ens obliga i ens esperona. I sobre la millora d'atenció presencial i electrònica, entenc jo que el que ha de fer és permetre crear oficines, i a dir, cada ajuntament ha de fer el que bonament pugui en funció de l'estructura, del personal que tingui, però sí que ha d'impulsar, sigui el que sigui, però una creació d'oficines d'atenció integral a les empreses, ha de canviar el xip i ha de fer un acompanyament integral en la relació entre l'Ajuntament, en aquest cas, i les empreses. I entenc jo que tant el canal empresa com els propis portals municipals, amb una mica amb els inputs que donava abans, ha de millorar substancialment la informació i la tramitació i ha de fer que la percepció que tenen els ciutadans i empresaris a les administracions millori, no? I segur que millorarà amb tot això. Una mica la idea i amb la meva experiència i el repte que m'havia posat amb el titular, doncs ficaré això sobre la taula i que serveixi una mica com a debat. No? Doncs molt bé, Jaume, moltes gràcies.